Aquesta és la primera edició dels Premis dels Treballs de Final de Grau de l'Institut Ostrom, una iniciativa amb la qual pretenem donar visibilitat en tots aquests talents, tots aquests treballs que hem pogut identificar que tenen alguna cosa a veure amb els temes que toquem des de l'Institut. L'objectiu, doncs, en definitiva, és posar sobre la taula aquests joves talents i tots els treballs són d'una qualitat excel·lent i avui els hem pogut conèixer. L'objectiu del meu treball és estimar quin és l'efecte d'una regulació en els lloguers a curt termini a Mallorca entre 2017 i 2019 en els allotjaments llistats en Airbnb actius i en els preus per habitació. L'objectiu del meu treball era veure si el valor de les empreses de la borsa coreana, que és el Kospi, va ser afectada per la crisi de la llei marcial del 2024, especialment aquelles empreses que estaven políticament connectades al president Yoon Suk Yeol. El meu treball busca establir com canviaran les cadenes de valor globals en el curt i en el llarg termini, a més de poder trobar estratègies per a les empreses per adaptar-se a aquests canvis de la geopolítica mundial. Doncs el meu treball se centra en l'impacte de l'educació entre murs, en la reeducació i restauració social de les persones privades de llibertat i ho fa des de la perspectiva del Centre Penitenciari Quatre Camins a través de 3 mirades fonamentals. Bueno, principalmente mi trabajo lo que intenta abarcar es cómo la dolarización ha sido implementada en un país como es Ecuador y extraer ese caso en particular para las economías emergentes. L'objectiu del meu treball ha estat el d'analitzar i quantificar el nivell de digitalització empresarial a la comarca de la Garrotxa i les conclusions a les que he arribat és que en comparació amb Catalunya o Espanya està fins i tot una mica per sobre a nivells quantitatius, però encara queda molt de marge de millora per sobretot empreses més petites o més tradicionals.